En general, no s'han fet polítiques de sensibilització als empresaris, només en moments determinats i per a algunes professions molt concretes, com ara la telefonia o la fisioteràpia. Per això, els empresaris tenen un alt grau de desconeixement de les possibilitats de treball de les persones cegues, fet que en dificulta la contractació. Natura, bon dia. Stella Pires, recepcionista. Trabajo como recepcionista, recibo a la gente que viene, cojo las llamadas, paso notas a mis compañeros, trato los correos que llegan, recibo los correos, firmo los pedidos que tenemos. Utilizo la centralita sin adaptación porque para hacer la adaptación de la centralita que utilizo yo se hace a través de la ONCE, ¿no? Y como yo no estoy afiliada, no podría recibir ese tipo de apoyo laboral de parte de la ONCE. Tony es el señor Joaquín que le llama desde Imprint. Muchas gracias. Antes de trabajar en Natura, he trabajado en limpieza, he trabajado en un casal de niños como monitora, he trabajado de canguro y he trabajado también de telefonista. Sergio Durain, director general de Natura. Tuvimos que poner un cartelito porque Stella no parece evidente, al no llevar gafas y la mirada sigue muy bien el sonido, la gente se ve que ve. Entonces mucha gente se plantaba delante y esperando mucho rato sin saber que Stella no veía. Entonces hemos puesto una notita delante muy graciosa que pone: oye, soy Stella y soy invidente, con lo cual háblame tú a mí. Pequeñas anécdotas de estas, pero en el día a día, en el fluir, sí que es verdad que a lo mejor una persona que pueda ver tiene una agilidad más rápida que no en el caso de Stella, que podemos notar alguna deficiencia. En un cargo como el que tiene Stella, lo notamos, sí que lo notamos. No pasa nada en absoluto. Yo creo que sí, que es una doble discriminación, el hecho de ser ciega y el hecho de ser extranjera, ¿no? Inmigrante, porque por un lado ya existen muchas barreras cuanto a mi discapacidad para acceder a un puesto de trabajo, luego si accedo a este puesto de trabajo y no puedo acceder a las herramientas que me permitirían desarrollar mi trabajo de una forma efectiva, entonces estoy poniendo al empresario una doble barrera que para mí presupondría una doble discriminación, ¿no? Al sector públic hi ha més presència de treballadors amb discapacitat visual, tot i que no s'han arribat a les xifres d'integració laboral que serien desitjables, ni tan sols en comparació amb d'altres discapacitats. Hospital del Mar. Gemma Rotllan, telefonista i recepcionista. Treballo a l'Hospital del Mar des de fa 5 anys i tinc dues tasques diferenciades. De dilluns a divendres treballo a la centraleta atenent les trucades telefòniques dels usuaris i els caps de setmana atenc el públic al mostrador de recepció. Hauria de passar aquest passadís, baixar l'escala i és el mateix passadís al fons a l'esquerra, que està al laboratori. Els recursos que utilitzo per la meva feina són l'ordinador, que el tinc adaptat amb el Zoom-test, que amplia totalment la pantalla a una mida que sigui còmoda. Després tinc adaptat el llistat telefònic on hi ha tots els telèfons de l'hospital, la guia telefònica en si, i llavors l'he hagut de reconvertir, fer-la en Word, ampliar-la, posar-la en condicions que em permetin treballar, ¿no? Las administrativas de fuera no atienden hasta la 1, ¿vale? Le paso con el servicio directamente, de nada. Després també la centraleta està adaptada, és una centraleta Philips que no és que s'hagi adaptat expressament per mi, sinó que aquest model ja havia adaptat de fàbrica i aleshores l'únic que fa és això, si necessites l'adaptació la poses i si no és la mateixa que tenen les meves companyes. Tinc un gos pigall i que pot entrar, evidentment, aquí a l'hospital, no? Com per llei poden entrar a tot arreu, menys dins d'un quiròfan, no? Doncs no hi ha cap problema. La meva gossa, concretament, està aquí
les 7 hores que vinc a treballar sense cap problema. Per una persona amb discapacitat visual, sovint resulta més difícil ascendir i millorar les condicions de treball al llarg de la seva vida professional. Malgrat tot, si es valoren les capacitats de la persona i es permet que les desenvolupi, trobem experiències que evidencien que és possible i amb molt bons resultats. Cultura, bon dia. Miquel González, tècnic de cultura. La feina que jo faig actualment a la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, entre d'altres, la distribució diària de tots els correus electrònics que es reben a la safata general de la regidoria i respondre a aquells que demanin alguna qüestió cultural que jo conegui o, si no, cercar la informació corresponent. Miri, el Drac de Vilanova és al carrer de Santa Madrona 33, la seu social, sí, i el telèfon és el 93 815 70 81. Una altra de les feines és el nodriment i vetllar perquè l'agenda de l'Ajuntament, de la qual l'apartat de cultura és important, doncs tingui tots els actes amb la màxima informació possible, fins i tot en col·laboració i sempre que no superin alguns paràmetres el tractament d'imatges que necessiten uns paràmetres concrets per formar part de la fitxa informativa d'aquesta agenda. Gràcies a vostè, bon dia. Jo arribo a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú al segle passat, el 1983, es convocava una plaça de telefonista, i jo ho era, i em vaig presentar per provar-ho, conjuntament amb 7 persones més del carrer, amb 7 persones vidents. Vaig treure aquella plaça, és a dir, primeres oposicions. Després n'he fet 3 més. De telefonista, quan es va obrir una petita incipient oficina d'informació, vaig passar a administratiu, oposicions. Vaig passar després a cap de grup per portar aquella petita oficina, oposicions, i vaig passar a cap de negociat per fer els paràmetres de la primera oficina d'atenció ciutadana. És a dir, he passat 4 oposicions comptant les de l'entrada i, evidentment, la meva feina actual no té res a veure amb la feina inicial. Històricament hi ha hagut legislacions contràries a la integració laboral de les persones cegues. Fins fa pocs anys, per exemple, no hi podia haver professors cecs. Actualment, abans de començar el procés d'oposició o de selecció per accedir a un lloc a la funció pública, s'exigeix a les persones cegues, com a requisit obligatori, un certificat d'aptitud professional. Per tant, a les persones amb discapacitat sovint se'ls exigeix més requisits que no pas a qualsevol altre. En l'accés a la funció pública hi ha un gran escull. Sovint no se'ls permet accedir a la feina si no poden exercir totes les tasques que comporta, encara que molt probablement poden desenvolupar-ne la majoria. Avui farem aquest exercici que teniu a la pantalla. Neus Salvat, professora d'orientació educativa. Soc professora d'orientació educativa i, per tant, la meva feina consisteix, per una banda, a donar classes, preferentment en grups d'atenció a la diversitat, és a dir, d'alumnes que tenen necessitats educatives especials, i també faig tasques d'orientació o d'assessorament als professors, qüestions d'aquesta mena. Javier Pérez, professor de llengua castellana. A l'aula faig servir un ordenador, l'ordenador que tenim de la Generalitat, que jo el tinc adaptat a la meva discapacitat. Bàsicament, el problema que jo tinc és per llegir en fons blanc, jo llegeixo molt millor en fons negre, llavors faig servir un programa que inverteix el color i amplia la imatge i tal. A veure, jo utilitzo dos recursos bàsicament, que són l'ordinador amb JAWS i amb línia braille. També tinc un altre aparell que és similar a un ordinador, però té menys prestacions, que és un aparell específic, que és el PacMate. Tot això ho tinc en prestació de lloc de treball de la ONCE, gratuïtament. Només amb aquests dos i amb alguns altres que encara no sabeu, es canvia l'ordre i primer es posa el verb i després es posa el subjecte, com teniu en l'exemple. Bé, jo vaig accedir a aquesta feina a través d'unes oposicions i vaig haver de presentar un certificat d'aptitud pedagògica, com totes les persones amb discapacitat,
em van fer el certificat positiu, em van dir que sí que podia fer la feina, però amb una condició, que era una condició al meu entendre molt absurda, que era que només podia treballar amb persones que tinguessin problemes de visió. Vaig haver de fer un judici per intentar demostrar que això no tenia sentit i vaig aconseguir, no ben bé que diguessin que aquell certificat no era adequat, però sí que ja no tenia validesa donat que havia aprovat unes oposicions en les que no hi havia cap restricció. Vaig venir a aquest institut i aquí estic molt satisfeta perquè no he tingut cap problema per aquesta raó. M'han deixat fer la meva feina i bé, he pogut aconseguir el que jo volia quan vaig fer les oposicions. Lo que tenéis que hacer es escoger un tema del que vais a exponer y escribir las tres partes. El planteamiento, que en este caso se llama introducción, el desarrollo i la conclusió. I després el que faig moltes vegades és que els alumnes em passen la feina digital, de forma que quan jo he de llegir ja la puc llegir a l'ordinador amb l'inversió de color que necessito i no tinc. I aleshores també utilitzo un altre recurs molt important que és recolzament humà o mitjans humans de recolzament, que és que una persona llegeix el que jo no puc llegir, que és la lletra manuscrita. Maravillas Crespo, alumna d'un professor cec. Nosaltres com a alumnes al començament ens vam sentir sobtats i estàvem preocupats per el fet que no tingués cap objecte que li pogués molestar ni estorbar a l'hora de donar la classe, però a mesura que va anar passant el temps el professor s'anava adaptant perfectament a l'espai, a l'hora de conèixer els alumnes també ens reconeixia molt fàcilment i a l'hora de fer treballs, redaccions, exàmens, tampoc hi havia cap problema perquè les redaccions, per exemple, li enviaven per mail o per fer els exàmens, doncs venia un professor per ajudar-li i no hi havia cap problema. I llavors, canviem l'ordre. Per allà a l'esquerra callem, si us plau. La veritat és que el problema de la conducta crec que és transversal a tothom. Nosaltres tenim el problema afegit que tenim de la discapacitat visual, però el problema de disciplina és general. Aleshores, jo el que faig, el que intento fer és conèixer bastant els alumnes, intentar que seguin sempre en un lloc determinat per poder saber d'on ve el so, doncs pel so sabem una mica qui està fent el que estigui fent, moure'm també molt per la classe i estic molt contenta de poder treballar amb persones sense discapacitat perquè penso que això també ajuda molt a que la gent vagi coneixent-nos, també els alumnes, que ja tindran una altra visió de les coses, i jo estic molt satisfeta. I hauríem de fer molts canvis al local? Perquè per anar a l'arxiu només hi ha escales i a vegades hi ha coses pel mig. No, cap canvi. Em puc moure sol tant per les escales com per local. El que sí seria recomanable és que les coses sempre hi siguin al seu lloc per poder-me moure amb més seguretat. I per viatjar, perquè a vegades hem d'assistir a convencions internacionals i, esclar, potser hauries d'anar sol. Bé, a les estacions de tren i als aeroports hi ha un servei d'acompanyament per a persones amb discapacitat i al lloc de destí preguntaria i sobretot em prepararia molt bé els recorreguts i els transports públics abans de sortir. Em permets un segon que em truquen per telèfon? Sí.